Jo crec que canviar de comarca no té sentit. Nosaltres som al Baix Penedès i crec que Cunit també ha de formar part del Baix Penedès. Una altra cosa és el canvi de província o el sistema de vegueries que hi ha muntat, en el que el Baix Penedès és l'única comarca que està dintre d'una vegueria i que té una província diferent de la resta. Som l'únic cas en tot Catalunya. I llavors hi ha un problema d'encaix territorial, perquè a nivell sanitari, per exemple, doncs ara s'està fent un mapa més basat en les vegueries que no pas en les províncies. Les províncies són d'un decret de fa 2 segles, pràcticament, i llavors és un model doncs, que creiem que s'haurà de revisar en algun moment. I si estem apostant des de Catalunya per un model de vegueria, el lògic és que anem a consolidar-lo i anem a fer-lo doncs, més viable, no? I si això implica canviar el límit de província, haurà de fer. Per mi no hi ha cap problema, no tenim cap problema amb la província de Tarragona ni res en aquest sentit, però també és veritat que en els últims anys ha anat canviant molt. Hi ha molta influència de l'àrea metropolitana de Barcelona, hi ha molta connectivitat amb rodalies. En canvi, en Tarragona, tot i estar més a prop, no hi ha aquesta influència. Pràcticament a Tarragona només hi anem a nivell administratiu, a nivell burocràtic i de tant en tant als hospitals, però ja dic, s'està dibuixant un mapa sanitari diferent, més vinculat a les vegueries. En un futur, quan es construeixi l'Hospital de Vilanova, sembla que al Baix Penedès ja no haurem d'anar a Tarragona, sinó que podrem anar a Vilanova, amb la qual cosa hi haurà molta més relació, i nosaltres, sempre ho he dit, tenim molta més relació amb Vilafranca, amb Vilanova, i la vegueria Penedès és una vegueria que existeix des de fa molt de temps a nivell social, a nivell de tot tipus, a nivell esportiu, a nivell cultural. Hi ha molta relació amb el que són els pobles de la vegueria i ja no tant ni en Barcelona ni en Tarragona, no? Sinó que creiem que el Penedès té entitat pròpia i que hem d'apostar doncs, per aquesta vegueria perquè realment és reconèixer unes relacions que han existit des de fa molts anys. A Calafell hi ha moltes coses per fer i bé, doncs en principi hi ha projectes que ja s'estan acabant, com els habitatges de lloguer assequible que hem fet durant aquesta legislatura. Ara ja estem a punt de fer l'adjudicació d'aquests habitatges. També la residència d'avis també ha sigut una obra que ha durat pràcticament tota la legislatura. Ara ja s'està posant el mobiliari i s'està preparant tots els documents ja per poder-la obrir. Cap a finals d'aquest any segurament ja la podrem obrir. I han sigut 2 obres importantíssimes de mandat dedicades a les persones, amb el problema que hi ha actualment d'habitatge a tot Catalunya i també amb una població que està venint molta gent gran a viure i que necessita aquesta atenció amb la gent gran, com pot ser una residència pensada amb un model més nòrdic, amb un model que no estem acostumats aquí a Catalunya i a Espanya i que permet una major llibertat de les persones que estan allà dintre i que poden, durant la seva etapa de tercera edat ja, una mica anar evolucionant els serveis que necessiten en funció també de les seves pròpies necessitats. És que el problema que té Calafell és que tenim un model urbanístic que és insostenible. I m'explico. Tenim un model que està basat en la ciutat jardí, amb el xalet i amb molts quilòmetres de carrer, amb una extensió tremenda, però que és de molt baixa densitat d'habitants i de població. I què ens passa? Que tenim molta segona residència que s'està convertint en primera, per tant ja estem rebent molta gent que està venint, no es construeix habitatge nou perquè ja està fet l'habitatge, és el de segona residència que es converteix en primera, però tenim un problema de model, que és un model que és molt extensiu, és insostenible econòmicament mantenir tota aquesta xarxa de carrers i donar els serveis a tota aquesta gent, amb l'extensió que té, i per tant hem de densificar. Hem de densificar zones. Hem de densificar zones per fer que aquest model de xalet pugui ser més sostenible i es pugui suportar millor. Però hem de densificar espais en la resta on podem, no? Per poder tenir més concentració de població, més concentració d'activitat econòmica i, a més, també ens falta que tota aquesta gent que ve un dia o altre ens demanarà més serveis, que sigui un CAP, que sigui una escola, que sigui un institut, que més endavant segurament també algun centre universitari, algun hospital, no? O sigui, igual, d'aquí en un futur faran falta tots aquests equipaments quan la població hagi crescut suficient i llavors no tindrem espai perquè l'haurem ocupat en xalets. Ara el que encara hi som a temps en alguns llocs
de poder qualificar aquests solars que queden buits i que durant molt de temps no s'han ocupat i no s'han construït res en ells, doncs per poder qualificar-los d'equipaments, de zones verdes i d'aparcament, que són necessitats que ja preveiem que tindrem en un futur i que ara ja les tenim, però que encara tenim alguns sols disponibles d'equipaments, però que pensem que en un futur segurament en farà falta més, perquè si aquest creixement de població doncs, es manté, arribarem en breu a 40.000 habitants, que és el que preveia el POM amb el seu escenari més optimista. Va curta perquè està venint molta població de cop i tenim més de 1.000 empadronats cada any. Llavors això fa que, per exemple, en sanitat, doncs ara ja hem d'ampliar el CAP de Segur. Tenim un acord ja amb Santa Tecla doncs, per poder cedir un local que té l'Ajuntament i ampliar amb 4 consultes més aquest CAP. D'aquesta manera podrem absorbir la demanda que la població que ens està venint, la demanda sanitària que hi ha en el CAP de Segur. Recentment hem hagut de treure un pediatre per posar-lo en el CAP de Calafell i deixar una consulta lliure per poder-hi posar un metge més. Ja no ens hi caben més metges, per tant hem d'ampliar aquest CAP. Però ja estem pensant en que d'aquí 4 o 5 anys puguem obrir un nou CAP a Segur Platja i que aquest CAP, a més, amb la població que ens vindrà, d'aquí 4 o 5 anys estarem molt a prop de tenir 40.000 habitants segurament i podrà fer fins i tot ser una àrea bàsica d'atenció. Per tant, creiem, ja pensarem aquest nou CAP com una àrea bàsica, no? que pugui tenir la de Calafell i la de Segur, no? I que Segur tingui els serveis que té Calafell, no? Amb pediatria, amb tots els serveis complementaris que té de metges. No? Jo crec que aquest és el camí, és el que estem planificant i l'exemple més evident és aquest. Després en tenim les escoles, que també tenen una matrícula viva important durant el curs. El curs passat ens van venir gairebé 400 alumnes, que és una escola sencera, per tant hem crescut una escola més, però en canvi continuem mantenint les mateixes escoles que teníem abans i en aquest sentit ens ajuda a que hi ha menys natalitat i això pot absorbir una mica que no s'hagin de fer escoles noves, però al final els números estan amb les aules a petar, estan amb les aules que s'han de desdoblar grups durant el curs, que hem d'aparèixer línies noves durant el curs de que s'han d'adaptar als espais que tenen dintre l'escola, però hi han de ficar més professors perquè venen més alumnes i això implica que cada any estiguem amb una pressió i una saturació important també a les aules. No? Un impacte de 20 milions d'euros en un barri té molt d'impacte perquè pots arreglar tots els carrers, aquest és l'objectiu, arreglar tots els carrers, deixar-los tots en condicions, tots que tinguin l'accessibilitat solucionada, que hi hagi també en alguns d'ells arbrat, que hi hagi espai, més espai pels vianants, una mica aquest és l'argument. I després que puguem generar mobilitat sostenible, carrils bici, que puguem també millorar aquestes zones compartides de vianants i bicicletes i vehicles, que també es puguin peatonalitzar els carrers en aquest sentit. I alhora també impulsar tot el que són polítiques d'habitatge en el sentit de renovar el parc d'habitatge que tenim molt antiquat i destinem 1 milió d'euros només amb ajuts a habitatge en aquest pla, de millora d'habitabilitat, de millora de l'eficiència energètica i de millora també de lo que són les condicions dels immobles, no? de lo que són l'accessibilitat, el que són posar ascensors, suprimir barreres arquitectòniques, però també, ja dic, millorar l'habitabilitat, per exemple, en l'interior, ja sigui canviant finestres, canviant aïllaments, o bé la dutxa en lloc de la banyera, no? Una mica el que s'acostuma a fer en aquests casos. No? I per últim, 2 equipaments importants. Un, l'escola de música, que ajudarà també a les entitats i a la gent que vulgui formar-se en el món de la música, que després servirà també per dotar a les entitats tenir una pedrera, no? De gent, perquè a vegades les entitats se'ns queden com amb gent molt antiga, molt gran, que diuen, ostres, ens costa fer el relleu generacional, l'escola de música pot ser un bon lloc on poder generar aquesta pedrera. I després també la cooperativa agrícola. La cooperativa agrícola la remodelarem completament, farem un centre cívic, un centre d'interpretació de tot el que és el patrimoni de Calafell, però també una agrobotiga per la cooperativa agrícola que li permeti mantenir la seva activitat, però també alhora promocionar el seu producte local amb degustació, amb un espai que puguis prendre un vi o degustar l'oli i els productes que té la cooperativa i no només comprar-los, sinó també seure allà i passar una estona agradable. No?